Imagina't un dia qualsevol, portant els teus fills a l'escola, o anant a treballar, o anant a estudiar. Imagina-t'ho. Imagina't unes hores després, agafat a una reixa amb l'aigua al coll. I aleshores arriba una alarma al teu mòbil que et recomana que no isques de casa. Imagina-t'ho. Imagina't que no t'has pogut acomiadar de ta mare. Imagina-t'ho. Imagina't que treballes en una residència d'ancianes, d'ancians, i que no tens prou forces per a fer-los pujar a tots a una zona segura. Imagina't haver d'escollir. Imagina't si t'ho haguem dit abans. Imagina-t'ho. Imagina't com li expliques al teu fill que no tornarà a veure el seu pare perquè se n'ha anat a aparcar. Imagina't. Imagina't que està de nit al teu poble i a la foscor el silenci només s'estrenca pels crits dels veïns demanant auxili. Imagina't-ho. Imagina't que a la teua casa no queda ni rastre del que has viscut. Imagina't que no queden ni les fotos que et recorden que els teus pares van ser joves. Imagina-t'ho. Imagina't que tens un negoci, un forn, una floristeria, que tens un camp de taronges a punt de collir. I de sobte no tens res, només fang. Imagina-t'ho. Imagina que ha entrat aigua al cementeri, làpides i fèretres rebentats. Imagina't els ossos dels morts escampats per terra. Imagina't el dolor, la ràbia. Imagina't-ho. Imagina't que el que ha d'estar al càrrec de tot està ofertant-se en un bon restaurant mentre l'aigua enfangada ja porta morts cap a la mar. Imagina't-ho. Imagina't que ets l'alcalde o l'alcaldessa d'un poble. Imagina't que decidissis enviar un missatge. Imagina't les vides que has salvat. Imagina't-ho. Imagina't que hi ha un pont que cada dia travessen milers de voluntaris i voluntàries carregats amb graneres i poals, perquè saben que a l'altre costat hi ha algú que podria ser tu. És el pont de la solidaritat. Imagina't-ho. Imagina que dones una ampolla d'aigua, una barra de pa, i que reps l'abraçada que mai oblidaràs. Imagina't-ho. Imagina que a hores d'ara, 27 dies després, encara no saps on està ton pare. Imagina't-ho. Imagina't que passa el temps i arriba l'oblit. Que passa el temps i que continues vivint a una zona inundable. Que passa el temps i que torna a ploure a bots i barrals. Imagina't-ho. Imagina't les 9 primeres files d'este pati de butaques. De la primera butaca, de la primera fila, a la darrera de la fila 9. Podeu alçar la mà, per favor? Les 9 primeres files. Imagina't 221 persones. Imagina't que heu anat al teatre i que no tornareu a casa. Imagina't-ho. Imagina't que ara ens estàs veient al teatre o a la televisió. Estem ací per donar les gràcies. Gràcies a tota la gent que ens ha ajudat. Gràcies als nostres amics i companyes de professió catalans que ens han arropat des d'un inici. Estem ací perquè el teatre fa presents als absents, us dona veu. I ara, més que mai, hem de tornar als escenaris i contar les seues històries, perquè ningú deixa d'existir mentre algú conta la seva història. Imagina't. Imagina't
que un dia, després d'este malson, la gent dels pobles de València recupera la seva vida, que torni a somriure, que els negocis tornen a obrir i que els tarongers tornen a florir. Si ho fan, serà gràcies a l'esforç de totes i tots. Imagina-t'ho.